Fondespala té una cita obligatòria a finals de setembre i és que commemora la festivitat de Sant Miquel, patró del poble. Unes dades que marcaven antigament les festes majors, però que el pas dels anys va provocar el canvi de les festes patronals a l'agost. Molta gent ha marxat fora i fer les festes en estiu fa possible que hi hagi més participació. No obstant això, Sant Miquel segueix sent una festa amb molta afluència. Avui, divendres, la gent de Fondespala va a l'ermita de Sant Miquel, caminant o en vehicles. Es fa la missa i a la sortida es reparteixen magdalenes, que temps enrere eren cuinades pels quintos o els seus familiars. Un dia d'unió i convivència pels fills d'este municipi, que es tancarà l'endemà al Cúbic amb un dinar popular, jocs tradicionals, guinyot i molta música a lo llarg de tota la tarda.